que l'àrbitre no ha assenyalat, haurà entès doncs, que li anava la pilota rebotada. Ara Cristian, ara que l'àrbitre no ha assenyalat, haurà entès doncs, que li anava la pilota... Ja que... 41, gairebé. Que passi el temps. Cristian, fa l'ajuda individual, aviam. Cristian juga per Santos. Mig estorbat, el rebot el recull Sergio Rodríguez, el de La Rioja, deixat per Galván. Obertura cap a Cristian, que estava absolutament sol. En aquesta banda esquerra, la centrada buscant Santos, el cop de cap ha sortit, desviat per ben poquet, doncs va a la dreta d'Eduardo. Si va portes gol perquè Eduardo estava genollat a terra i dient, ai mare, que no arribo. Doncs també es pot dir que li està faltant la sort a la Unió Esportiva Lleida en aquests compassos finals del partit. Sí, ha sigut una... I a més la rematada molt, molt bona, eh? I a baix, com van els... Molt... No hi ha pics, i bastant ben regadet, per tant, condicions favorables pel desenvolupament de Compte. Compte amb el xut de Cristian Fernández, que portava verí, ha rebotat, ha semblat en el cos d'un jugador de l'Hospitalet, i Eduardo ha hagut de fer una aturada, un pèl estrambòtica, però igualment efectiva, és el segon córner del partit. Penúltim partit aquí al Camp d'Esports, avant penúltim de la temporada. El proper dissabte juguem contra l'Osasuna B. Nervis! Minut 6 i mig de la segona part, empat a 0 entre Lleida i Òscar. Quim, s'ho havia de dir, que l'Òscar ens plantejaria tants problemes, demostrat. Mare. Atenció, perquè s'ha anat molt bé Edu Roldán. Edu Roldán, menys mal que ha sortit al tall Cristian, i ha pogut allunyar la pilota. Ho han d'acusar? Acusar. Sí, sí, arribem al 30 ja de la segona. Atenció, xut de Cristian, que bonic! Que bonic! Aquesta sí que ha estat, sens dubte, Antoni, la millor jugada del partit. Sí. Però evidentment la jugada ve de Tevenet, que és tant amable. El centre ha estat de Tevenet, ha empalmat aquesta volea Cristian, i a córner, és el tercer, Blázquez, el dorsal número 11, m'està agradant aquest Blázquez, ha fet un molt parell bé, de coses molt bones, molt bé. Però ara aquí és 3... I també segon favorable a la Unió Esportiva Lleida. Sí, perquè li bota la pilota davant, per al mitjançant un servei de cantonada que ara fa, però Sergio Rodríguez, jugada assajada, buscant la rematada de volea. El segon pal més aviat a la... Quina gran ocasió ha tingut Bobet, el dorsal número 4 i el central del Barbastre. Tato, jugant per Cristian, el córner, és el segon córner a favor del Lleida. No ha llançat cap, encara, el Barbastre. A la posició de Raúl Capó, el terrassenc. Obre cap a la banda dreta on hi ha Hamuc, s'ha anticipat Cristian Fernández. Córdoba, 1,87 m, sí, sí, ja pot fer d'estòper, com volia dir vostè. Estòper ofensiu, eh? No el clàssic estòper defensiu de l'home que treballa per davant de la defensa, sinó de... En una temporada que... Dorado, diem jugar sense precipitació, però tampoc cal dormir-nos, eh? Santos, a veure, es fa amb la pilota Sergio, juga per Cristian. Estem jugant a... allò que en diríem a ràfegues, eh? I moments bé, atenció a la ràfegues. El camp del Sant Andreu a la 32a jornada i a fora només ha guanyat 3 partits. És cert que ha guanyat el camp de la Grama i el de la Cullà, contra aquesta jugada Medina posa el peu, encara és viva. Ara sí que el quart córner, eh? Ja l'hem tret sense cap perill. Passi el temps. Cristian, fa la jugada individual, aviam. Cristian juga per Santos. Aquí ha hagut la bala defensiva. Tancadors de banda per impedir la progressió dels dos laterals. Justament per la banda està intentant progressar la Unió Esportiva Lleida en aquesta acció, i justament és el lateral esquerre qui ho intenta, Cristian Fernández. Encara l'argentí ha pogut recuperar aquesta pilota, encara que semblava que Hamuc li havia pres en primera instància, i és out favorable a la Unió Esportiva Lleida. Ha vingut alguns seguidors del Barbastre també fins aquí, fins al Camp d'Esports, clar, perquè també és molt a prop, no? De Lleida també li van a l'altre. Quan és corna dreta és a l'inrevés. Llença Felipe Sanchón, ve Quique Cárcel a rebre, li torna... Jo penso que l'envia cap endavant, ha interceptat Cristian Fernández,
però Cartel la recupera al mig del camp, el conjunt visitant. Perdut Cartel, la recupera Cristian. Fins hagués estat callat dos segons. Doncs fins al 46, i el que dèiem, Jordi, clar domini del Lleida, sí, sí, pel que fa a la possessió en aquesta primera meitat, i marcador just pel que s'ha vist. Totalment d'acord. No, il rilancio per Di Livio, capitano che ha cercato di spronare la squadra in settimana. In effetti ad Ascoli è stata una resa abbastanza incondizionata, e le iridi della Valle, dato che la squadra non...